La caritat és l'amor que neix de l'Eucaristia. I l'Eucaristia ens fa entrar en la intimitat, en l'encontre amb Jesucrist, un encontre real, visible, una trobada sacramental. En neix la caritat que no és un amor qualsevol, sinó l'amor que anhela es bé de la persona estimada i esdevé fins i tot renúncia i entrega total. És l'amor de Jesús, que ha volgut quedar-se entre nosaltres i en cadascun de nosaltres per la comunió del seu cos i de la seva sang. El seu desig de compartir taula, de sopar amb un clima d'amistat, ha posat en relleu un cop més que la iniciativa ve de Déu i que Jesús l'ha realitzada quan pren cos en la nostra història per donar-li un nou sentit, tant a nivell personal com social. Les seues paraules, com desitjava menjar amb vosaltres aquest sopar pasqual abans de la meva passió, aquestes paraules expressen el desig vehement de Déu en boca de Jesús, allò que realment Déu vol. Aquesta identificació amb Jesús en l'Eucaristia dona, per tant, un nou horitzó a la nostra vida personal i mos capacita per treballar en la transformació de les estructures injustes de la nostra societat. I així, fer realitat noves formes de cooperació i d'ajuda social envers els més necessitats. Ara l'amor, diu Benet XVI, és ocupar-se de l'altre i preocupar-se per l'altre. I el Catecisme de l'Iglésia Catòlica afirma que l'Eucaristia compromet a favor dels pobres, a fi de rebre veritablement el cos i la sang de Crist entregats per nosaltres, hem de reconèixer a Crist en els més pobres, germans seus. Agraïm, idò, la perennitat d'aquesta presència de Jesús a l'Eucaristia i en els nostres germans, mentre ens comprometem perquè la taula eucarística s'allargui a totes les taules familiars i arribi a fer-hi seure els qui encara viuen exclosos per qualsevol circumstància i mai han pogut atracar-se a la taula. A la Diada del Corpus dedicada a la caritat, és bo que contemplem que la seva font es troba en la taula eucarística, lloc on experimentam la força de l'amor de Déu en l'entrega de Jesús a la creu i amb el seu triomf sobre el pecat i la mort en la resurrecció. La dissociació que a vegades es fa entre l'amor rebut i l'amor donat posa en relleu moltes incoherències que ens hem de superar. Per això, en temps de crisi global, sobretot pel que fan als recursos econòmics i la seva repercussió preocupant en els afectats per la pobresa, la malaltia i la desocupació, Jesús ens demana que anem a les arrels del problema. Adonem-nos, en el relat de la multiplicació dels pans i dels peixos, aquest relat que és eminentment de signe eucarístic, Jesús demana la col·laboració responsable de tothom. I és que l'Eucaristia, per la unió amb Crist i pel fet de trobar-nos en el voltant de la mateixa taula, ens fa veure que la nova dimensió de l'acció caritativa de l'Iglésia obre camps en els quals la seva acció transformadora pot ser decisiva.